A finals de mes, Figueres celebrará per tercer any el Figueres Talent, una trobada d'experts on es faran conferències de diferents àmbits per promoure el talent entre els més joves. Aquest any, com a novetat, s'ha proposat un repte a través de les xarxes per trobar idees digitals per combatre l'assetjament escolar.